Un espectacle de llum i color. És la 26a edició de la Cremada de l'Ajuntament, un dels actes estrella de la Festa Major de Corró d'Avall, que any rere any triomfa entre els veïns i veïnes del municipi. L'encesa, organitzada pels Diables els Encendraires, ja és una tradició molt arrelada a les franqueses, però cada any incrementa la dificultat tècnica i també la innovació per oferir una exhibició única cada any. Hem volgut jugar potser amb més quantitat de coses diferents, potser no tant amb quantitat, potser altres anys, sobretot fa més anys que podíem accedir a punts diferents de l'edifici i posàvem més quantitat, però aquest any doncs, hem fet diversos jocs de llums, de diferents tipus d'espurna i de colors i bé, bé, crec que ens ha quedat molt bé la cosa. Tot i que la cremada de l'Ajuntament és un espectacle relativament breu, l'acte requereix, segons els Diables, de moltes hores de preparació i dedicació. Unes hores que, diuen, sempre acaben valent la pena. Mira, avui ens hem posat a les 8 del matí i hem acabat, o ho teníem ja tot bastant controlat ja, a 8:45 del vespre. Vull dir que més de 12 hores, sí que hem parat una mica per dinar, però 12 hores de muntatge. Però clar, això vol dir que hi ha setmanes al darrere de preparar coses que després ja es pugen i es munten directament i fins i tot abans d'això, clar, tot això s'ha de pensar, s'ha de parlar amb el pirotècnic, a veure quins elements podem posar, com ho podem fer. El foc i la pirotècnia, protagonistes de la nit, han pogut lluir sense por a la pluja, ja que la bona previsió meteorològica no ha fet patir els organitzadors, que sostenen que la cremada ha estat tot un èxit.